La mestra de Tem i la pagesa de Carreu s'assemblaven com el dia i la nit. Era tan extrem el contrast en la roba, en el pentinat, en el perfum que desprenia, en el color i la forma de les ungles, en la manera de seure i de gesticular, que semblava impossible que fossin de la mateixa comarca i que la diferència d'edat fos tot just de 15 anys. Com si es portessin segles i com si fossin de països diferents. Per un moment el capità d'infanteria es va imaginar la jove i flamant Espanya de Franco enfront de la vella república vestida de dol, rabassuda, analfabeta, envellida, pudent i curta de campanes. L'entrada dels dos homes va silenciar de pataca la pagesa, que es va posar a la defensiva, la boca serrada, la mirada baixa, les mans recollides a la farda. El senyor Roures va instal·lar en una taula a part, mentre el jutge, tal com ell havia calculat, es va instal·lar discretament darrere de la pagesa. En aquesta posició, la dona no li veuria la cara ni tampoc els senyals que ell, juntament amb les preguntes, enviaria a la senyoreta Montoliu. ¿Qué tal está, doña Joaquina? ¿Se encuentra usted bien? Com us trobeu, Quimeta? Recony, nena, ja t'ho he dit abans. Com vols que em trobi aquí baix? En aquest casalat que fa pudor de net. Tanta feina que hi ha a la casa. Aviat hi podreu tornar, Quimeta. Si ens dieu la veritat, si contesteu les preguntes que us farem, jo us prometo que podreu tornar a casa. On éreu el dia... No tan deprisa. La casa on viviu és una masia important, veritat? Home, gràcies a Déu no mos falta mai un plat a taula. Afigura't, nena, que a vegades als bancs de taula s'hi arreglaren una dotzena de boques. Qui dic ara? Més de 20 s'hi han encabit, I vos? Que no us hi asseieu a taula? Què vols que faci amb los homenots? Jo menjo al banc del foc amb los gats. I la vostra germana on menja? Ella se'n va a taula amb los homes. Tu diràs, té molta conversa la xica. Jo li dic així, la xica. Ens portem 9 anys. Així que vos us encarregueu de la cuina. I que, nena! El menjar vol fer sempre la xica. I què en sap de cuina, ja t'ho dic jo. Em va aprendre anant a Bremes a França. Afigura't que cada any per la festa major la lloguen de cuinera a Calvaró. De Calvaró del Boixos. Déu me'n guarda fica els dits a les seues cassoles. I doncs vos, Quimeta, què feu a casa? De tot, nena, de tot! Que de feina no en falta mai en una casa gran. Escuro los plats.